Ràdio Sant Feliu, 105.3 FM. Bon dia, comencem una nova edició de Mirada Política, una sèrie d'entrevistes on cada mes, la setmana després del ple municipal, de dilluns a dijous, comentem amb els i les portaveus dels grups polítics amb representació municipal l'actualitat dels temes tractats a l'ordre del dia del ple. Com sabeu, el passat dijous es va celebrar la sessió plenària corresponent al mes de febrer. I ara és el torn de la portaveu de Sant Feliu en Comú Podem, la Lídia Muñoz, a qui donem la benvinguda als estudis de Ràdio Sant Feliu. Hola, Lídia. Hola, molt bon dia. Bona tarda. No s'ha fet mai si jo dic bon dia, bon dia. A partir de les 12, no? És bona tarda. O sigui, hi ha gent que diu que és a partir de les 4, eh? No, ah, sí? Gaire, ostres. Clar. Molt bé, doncs comencem, com dèiem, a repassar aquesta sessió plenària de febrer celebrada el passat dijous, dijous 29, que va començar amb la denúncia mensual contra la violència masclista a càrrec de la jurista i coordinadora del projecte de Dones Mentores, la Lores López. Una denúncia, Lídia, que encara té més rellevància aquesta setmana, ja que aquest divendres celebrem el 8M, no? Correcte. Jo crec que mantenir aquesta tònica de denúncia constant d'un fet que és el terrorisme del nostre entorn, doncs, fa que cada cop, no, hi hagi més gent conscienciada de la necessitat de veure com les violències existeixen en tots els àmbits cap a les dones, que són més del 50% de la població. I la Loles, de fet, va fer, doncs, una intervenció magistral de com també, més enllà de la institució, no, a nivell social, la gent s'ha d'involucrar en aquesta lluita de sortir, no, d'aquest forat amb més capacitats, amb més habilitats per reconèixer les violències i alhora sortir també fins i tot de la violència institucional, perquè moltes vegades animem a la gent, a les dones, a denunciar, però després hi ha pocs recursos des de les institucions per seguir doncs en els sistemes judicials, o per bé no tenir un ordre d'allunyament, o per tornar a casa amb els agressors, o perquè tampoc hi ha cases d'acollida perquè aquestes persones, aquestes dones, puguin tenir un projecte de vida autònom sortint d'una espiral de violència. Comencem a parlar dels temes tractats al ple. Un dels més destacats va ser la sessió gratuïta al Servei Català de la Salut d'un solar municipal de 2.660 metres quadrats al costat del Palau d'Esports Juan Carlos Navarro per la construcció del nou CAP i CUAP Rambla. La teva companya, el grup municipal, la regidora Loren Rieder, no, va voler reflectir que era el resultat d'una feina de moltes persones i va donar l'enhorabona per la Comissió de Pensionistes, no, perquè finalment la seva pressió veïnal, no, el seu moviment ha fet també que ha provocat que això passés, no, lluitant de manera continuada, no? Bé, de fet, nosaltres, per aquest acord, per nosaltres és un gran triomf, no, de la ciutat. Hem aconseguit que aquesta sessió sigui una realitat i ho hem aconseguit gràcies a la pressió de molts agents cívics, no, entre ells la Comissió de Pensionistes, de moltes denúncies de l'estat de la salut pública al nostre país, al nostre municipi. I, per una banda, molt contentes perquè realment s'avança, doncs, en aquesta fita, però també és una victòria una mica agradolça que ens demostra com el govern actual, no, encapçalat pel Partit Socialista i amb Convergència, Junts i amb Veïns, ha dilatat aquest acord 10 mesos, perquè l'acord és idèntic. O sigui, si agafes la literalitat de l'acord, és exactament el mateix que nosaltres portàvem, que el que nosaltres portàvem a l'abril del 23. I ens trobem al febrer del 24 amb un acord exactament igual. Aquí, jo crec que s'han volgut, l'equip nou de govern volia desvincular-se o volia introduir millores, però que són millores de detall que es poden fer igualment un cop feta la sessió. La qüestió és que administrativament, sense aquesta sessió, la Generalitat no pot avançar en la contractació de la redacció de projectes, en les passes que s'han de donar a nivell de planejament, i hem perdut 10 mesos per una capficada absurda. Però bé, més enllà d'aquesta puntualització agradolça, la victòria ciutadana, doncs, és la que ha d'imparar, i molt contentes en aquesta consecució. L'altre tema destacat de la sessió va ser l'aprovació per unanimitat del conveni entre DIF i l'Ajuntament sobre els terrenys municipals i ferroviaris
afectats pel projecte constructiu, no?, d'integració del ferrocarril. I recordo que el ple va celebrar que aquest conveni arribi, no?, després d'anys, no?, de perseverança. Bé, això jo també en primera persona puc explicar mil anades i tornades amb la Generalitat, amb Adif, amb el Ministeri, perquè de fet va ser una de les línies principals de treball en temes de soterrament. Un cop aconseguit el soterrament, al gener del 2018, quan el ministre de la Serna anuncia que el soterrament serà una realitat, sent Jordi San José alcalde, aquí doncs és cert que ens posem totes les administracions a treballar de la mà perquè això doncs vagi ben encaminat i els calendaris del Ministeri s'han complert al 100%. Un cop començada l'obra, doncs sempre s'han hagut de fer ajustos a aquesta execució, com qualsevol obra. Imagina't una obra d'aquesta magnitud que posa en l'aire tot mitja ciutat, no? I jo en el ple vaig voler agrair la paciència ciutadana perquè realment s'estan desenvolupant les obres amb una mena de silenci ocult, no? Perquè les afectacions són múltiples a nivell de mobilitat, a nivell de moure't caminant a la ciutat, a nivell de sorolls, a nivell de, bueno, de pols, d'afectacions a equipaments concrets. Llavors, bé, aquí jo crec que és d'agrair doncs, la paciència, no?, la resiliència de la ciutadania. I després posar en valor aquest acord que, insisteixo, ha estat una de les línies de treball importants de negociació en el mandat anterior, perquè aquí el que volia fer Adif era treure un rèdit a nivell urbanístic o a nivell monetari d'aquest traspàs d'aquests sols, que ara mateix són propietat del Ministeri, però clar, o sigui, nosaltres soterràvem les vies, soterrava les vies, però què fèiem amb les vies actuals, no? Un cop es treien, d'aquí era tots aquells sols que o d'una banda l'Ajuntament cedia per ocupar o bueno, són palassets, però aquests 32.000 metres quadrats que s'alliberen en el centre de la ciutat, que podien arribar a tenir un cost de gairebé 20 milions d'euros, Adif els volia fer pagar en un principi. O sigui, estan en aquest conveni estan monetaritzats. El que passa que aquest conveni acaba dient que la cessió serà gratuïta per en dues parts. Llavors, bé, el que es pretenia que fos una jugada d'un negoci, no?, per Adif, s'ha aconseguit que sigui una sessió gratuïta. De fet, amb qui anàvem, dic perquè bueno, s'entengui, o un tema més anecdòtic, però jo recordo una reunió en pandèmia virtual amb el director de Patrimonio y Negocio, no?, que deia, nosaltres som l'entitat estatal que més expropia de tota Espanya. No? O sigui, ja t'alertaven de, esteu parlant amb qui més expropia de tota Espanya. Ojo, no?, que aquí doncs, teniu un hueso duro de roer, com també es pot dir. I bé, el que hem aconseguit és que, bueno, amb molta insistència, amb molta perseverança, amb molta feina, perquè tècnicament, realment, tota la documentació l'hem aportat des de Sant Feliu. No quadrava ni un número a l'Estat. O sigui, aquí el treball tècnic que s'ha fet des de l'oficina del soterrament ha estat brillant, amb suports externs en algun moment, però el fet de poder quadrar totes les parcel·les, de poder també tenir-les endreçades a nivell patrimonial, registrades, etc. Penseu que 20 milions d'euros són molts milions i això quantificat doncs ens hi jugàvem molt. Llavors, això sí que ha estat doncs, un gran repte de ciutat i un gran pas endavant. Queden moltes coses amb qüestions de soterrament, perquè ara quan finalitzi l'obra, que jo crec que tindrà una mica més de durada del que diem, però quedarà també que per resoldre, que això ho teníem a sobre la taula, però era el pas següent, què passa el dia D? Què passa el dia que el tren comenci a passar per sota? Tindrem unes vies que d'un dia per l'altre deixaran de funcionar, que s'hauran de treure, i hi haurà d'haver una connectivitat de la ciutat que fins que no s'urbanitzi pugui estar connectada, no? I aquí també el que estàvem treballant era en un projecte complementari perquè Adif també deixés enrasaradeta, no?, la ciutat, per dir, des del carrer Montserrat pot creuar a l'altra banda. És a dir, que encara queden diversos punts a treballar
i nosaltres el que vam dir al ple també, doncs, que plena disposició i també que es treballi, com sempre s'ha treballat en matèria de soterrament, amb transparència, amb rigor, amb el treball conjunt, amb el màxim consens possible. També es va aprovar amb el suport de tots els grups una proposta presentada per Sant Feliu en Comú Podem per mitigar els efectes de l'actual episodi de sequera i per a la implantació del cicle integral de l'aigua. Per què vau decidir presentar aquesta moció? A veure, la sequera, sens dubte, és una de les conseqüències més, més flagrants de la crisi climàtica que vivim, i la sequera es podria haver contrarrestat amb inversions reals des de l'Agència Catalana de l'Aigua, des de la Generalitat i des dels agents competents en matèria d'aigua. I aquí doncs, hem tingut un buit durant molt de temps, des dels finals del tripartit, on l'ACA va decidir no fer ni una inversió. El que nosaltres diem és que aquesta sequera, que té un caràcter global, també té un caràcter local. I el que no podem, tampoc, és sempre apuntar als consumidors, a les consumidores, als usuaris d'un bé comú que siguin els responsables de tancar l'aixeta, de... O sigui, això ja ho fem. Això ja ho fem, o sigui, esto es más viejo que la tos. O sigui, ja ens han educat amb aquesta gestió responsable dels recursos hídrics i dels recursos naturals. El que necessitem són inversions que puguin apaivagar aquests efectes de la sequera. I a Sant Feliu tenim unes infraestructures que són cabdals en aquest aprofitament d'aigua i en aquest reaprofitament, que és l'EDAR de Sant Feliu, la potabilitzadora de Sant Feliu, la depuradora, podria anar més enllà, sí, o podria reaprofitar més les aigües regenerades i també podrien també utilitzar aquesta aigua del terciari, que és l'aigua regenerada que no serveix per ús de boca, però que podria servir per regar, que podria servir també per la neteja dels nostres carrers. És l'aigua que anem a buscar al Prat, però tenir-la també a Sant Feliu. Aquí nosaltres, en la mandat anterior i en l'anterior, recordo el company Manuel Leiva, que molt insistent amb la necessitat d'aquestes inversions, hem intentat buscar fonts de finançament arreu, també amb Aigües de Barcelona, amb la Vència, amb l'Àrea Metropolitana, perquè aquestes aigües, per posar l'estació de Sant Feliu en ordre, perquè Sant Feliu pugui, bueno, Sant Feliu i l'àrea d'influència pugui fer servir aquesta aigua de terciari, aquesta aigua regenerada, que semblen parabros moltes vegades, però no deixa de ser l'aigua que no has de beure de l'aixeta, l'aigua que pot anar a altres usos també necessaris, com el rec o com a l'ús de la neteja viària. Breument, perquè no ens queda molt temps per acabar, però vull mencionar dos temes. La moció conjunta presentada de Sant Feliu en Comú Podem amb el PSC de suport a la pagesia. I després també a la part de control, el regidor d'Hisenda, el Javier Molina, va explicar la liquidació del pressupost de l'exercici 2023 i va dir, amb aquestes paraules, finalment l'Ajuntament no serà intervingut. Manuel Martínez, el seu company, el regidor de Sant Feliu en Comú Podem, va assegurar que l'Ajuntament no té una situació econòmica desastrosa i va dir que el 2011 ja es va haver de fer un pla financer sense fer tant teatre si no fem feina. No? Correcte, les paraules correcte. És que jo crec que també aquí s'ha començat amb mal peu, no? Volent retreure coses que no són veritat. O sigui, Sant Feliu és un ajuntament que té les mateixes dificultats que tot el municipalisme arreu de l'estat espanyol, amb una agreujant, que és cert que, doncs, que els nivells d'ingressos i de despesa sempre van molt de la mà, no anem holgats amb recepció d'ingressos. Aquí també s'ha fet sempre una retenció en matèria fiscal de no pujar els IBI, de sempre doncs, anar bueno, molt equilibrat amb l'estat de vida, amb el creixement dels preus de la vida, dels IPCs, i ara ens trobem amb aquesta situació que ja coneixíem, que nosaltres no vam deixar cap mena de situació negativa. Els comptes ho assenyalen, i l'únic ràtio que no es compleix és el pagament a proveïdors, que per 3 dies, que la llei marca que ha de ser en 30 dies, nosaltres tenim 33 i algo dies, segons l'informe de l'interventora. Això és culpa o és responsabilitat de la gestió actual. O sigui, no ens poden acusar també de que ara l'Ajuntament no paga. O sigui, senyors, senyores, portem 10 mesos fora del govern. Aquí algú també ha de prendre responsabilitats. I el que està clar és que la ciutat no té cap mena de situació econòmica dolenta. I ràpidament, el tema de la moció de la pagesia, de suport a la pagesia, que instava el govern de l'Estat a garantir el compliment de la llei de la cadena
alimentària i uns preus justos als productors. Bé, jo crec que aquí l'actualitat també marca les agendes i nosaltres també ens hem de posicionar en qüestions que sembla que no ens afecten, però que ens afecten directament, que és la cistella de la compra i que és el que, com el sector primari proveeix dels nostres béns diaris, no? En les nostres neveres, no? Que és els productes bàsics de consum, no? En aquest cas, el sector agrícola, el sector també pesquer, també ramader, també s'està manifestant, i no és just, no? Que un sector que té uns preus marcats de cost i també de venda dels seus productes a nivell primari, després en aquestes cadenes acabin arribant al consumidor final amb uns costs, amb un sobrecost que no té cap mena de sentit, no? Aquesta cadena alimentària és la que nosaltres diem que s'ha de garantir, no? Que sigui justa per als productors i pels consumidors, i alhora doncs, escoltar al sector primari que les seves reivindicacions són més que justes. I alhora que no estigui tampoc aquestes reivindicacions que no es vulgui donar la volta des de la dreta i de l'extrema dreta, perquè no té res a veure, o sigui, no és culpa de l'Agenda 2030 o no és culpa de la introducció de mesures de garantir que el sistema sigui sostenible, no? O sigui, l'Agenda 2030 marca uns reptes de sostenibilitat i el que entenem és que no hi ha sostenibilitat sense recolzament al sector agrari i a la inversa, no? O sigui, aquí també posar de manifest que aquestes ganes de manipular de l'extrema dreta no tenen cabuda en les qüestions de defensa del sistema agrari. Doncs molt bé, ja no tenim més temps. Ai, sí. Sé que és difícil, resumir. És difícil resumir, tot el ple. A mi m'agrada enrotllar-me una mica. Doncs, Lídia, ens emplacem de cara al mes de març comentar la sessió plenària corresponent al mes de març a una altra edició de Mirada Política. Moltes Perfecte, gràcies. Moltes gràcies. Bon dia.